Ja s'acosta a Sant Valentí i els aparadors de Valladacant s'engranen amb cors, ninots de peluix i fletxes de cupit. Un any més, la reposteria, els motius florals i els perfums tornen a ser els preferits a l'hora de tenir un detall amb la persona estimada és una de les diades que, que més es treballa, agrada, agrada molt aquest dia. Tothom compra detallets per la parella, sigui de pastís com de cosetes de xocolata, hem fet caixetes de xocolata, planetes de bombons en forma de cor, totes, de cosetes així molt, molt cuques. Tot i així, sembla ser que amb les noves generacions, opcions anteriorment menys populars com la fotografia guanyen cada cop més adeptes. Feia uns anys que tot això estava una miqueta parat, per Sant Valentí, però aquest any m'ha sorprès molt perquè crec que Viladecans s'està movent molt amb gent jove i sobretot que són persones romàntiques. Eh, per exemple, doncs, bueno, a part de les fotografies i dels detalls que pots veure a l'aparador, podem fer àlbums, hem fet un àlbum molt maco d'un noi que li demanarà a la seva xicota per casar-se el dia de Sant Valentí. Les propostes són, doncs, molt variades. Serà feina de cada vila de Canenc esbrinar quina d'elles farà més il·lusió a aquell algú tan especial.